El cotxe sabent que estava com l'última vegada i vam dir que no farien cap si no el modificàvem, però mira, anar a l'última em vaig calentar i va, les ventoses, les ventoses. I aquí estem. Vam estar modificant uns temes de l'alineat i la veritat és que s'ha guanyat una miqueta, sí. Es pot conduir una mica més en condicions ara. Encara li falta, però com a mínim no tan sustos. I aquí, aquesta pujada, passa una bona estona tallant. 135, quinta tope tallant. Aquí em passa, doncs, abans d'arribar a la primera xicana, uns 70-80 metres. De la primera xicana a la segona, una altra vegada el mateix. A les rectes de baix, una altra vegada. A 5-6 llocs. Penso en el grup nou i poder-lo posar allà i que no vagi tallant el cotxe, aguantar-lo una mica per sota, que no li senti malament i ja està. El següent és Sant Mateu, que és una cursa que m'agrada molt, molt, molt. Torno amb la idea de que si no li faig el del canvi no faig res més, però com que està allà sense desmuntar l'acabo agafant i cap a alguna cursa. Ja heu vist que no sóc gaire de complir aquesta paraula, però és que si hi vaig ja no el desmuntaré mai, no el farem tot l'any. Prefereixo desmuntar-lo i no corre si fa falta amb el que queda d'any, però poder-lo deixar ja bé.